Botànic de la Universitat de València hem decidit posar-vos-ho fàcil per aprendre a dir les plantes pel seu nom. Si en un altre vídeo vos explicaven com diferenciar roures i carrasques, avui els toca als pins, i concretament a les espècies autòctones que trobarem en terres valencianes. Parlar de pins desperta passions. Igual hi ha qui els defensa a capa i espasa per les seues bondats i el seu ús en repoblacions, com qui els té avorrits. I fins i tot hi ha qui els odia, que si la resina, que si la processionària, que si la pinotxa. Així no prendrem part. Nosaltres només volem mostrar-vos algunes característiques dels pins per aprendre a diferenciar-los. De quin costat us poseu ja és cosa vostra. Els pins són un gènere que pertany al grup de les coníferes. Les seves fulles en forma d'agulles s'anomenen acícules i en les espècies autòctones s'agrupen de dos en dos. A més, els pins no tenen flors ni fruits, tenen cons. De coníferes, cons. Unes estructures que protegeixen els òrgans reproductors i a les llavors, que tenen pinyes. Fixant-nos en les pinyes, en les fulles i algunes altres característiques, podem diferenciar fins a 5 tipus de pins. El pi roig, Pinus silvestris, el pi pinastre, Pinus pinaster, el pi verd, Pinus pinea, el pi blanc, Pinus alepensis, i la pinassa, el Pinus nigra, subespècie salzmani. Comencem pel pi roig, que pot ser siga un dels més fàcils de diferenciar. El trobarem en zones altes i humides, per dalt de 1.000 metres. Si ens fixem en la part alta del seu tronc, veurem que és d'un color salmó característic. A més, la seva escorça es desprenen làmines fines del mateix color, com una segona pell. Les seues fulles i pinyes són les més menudes de què parlarem en este vídeo. Per contra, el pi pinastre té les pinyes enormes, molt variables de forma en un mateix arbre i tendint a la llargada cònica, i les seves escames punxen. A més, les seues fulles són llargues i rígides i també punxen. El seu tronc és oscur i està ple de resina, per això en castellà se li diu pino resinero. El trobarem fins a 1.500 metres en sòls poc carbonatats, o sigui que aquest pi té unes pinyes que punxen, unes fulles que punxen i el tronc ple de resina. Ho té tot. I anem amb el tercer, el pi verd, que també se li diu pi pinyoner. El trobarem en sòls arenosos fins a 1.000 metres. La forma de la seva copa és molt característica, arredonida, com un parasol, sobretot en els arbres més madurs. En els joves no es veu tan clar, però podem fixar-nos en altres coses per saber si estem davant d'un pi verd. Per exemple, la seva escorça és roja, però molt clivellada, amb llesques llises i molt més profundes que el pi roig. Aquest és un exemplar de pi verd del Botànic, que forma part del seu arbrat monumental. Les pinyes les té grans com el pinastre, però més arrodonides, globoses i uniformes. La llavor, que trobarem dins de la pinya o con, és la més gran de totes, amb una corfa dura i sense ala, i amb un pinyó que es pot menjar. Calla, que igual vos he dit alguna cosa que no vos quadra. Quan dic ala, em refereix a això. Aquesta és una llavor de pi amb ala. Quan la llavor es desprèn de la pinya, l'ala afavoreix que la dispersió siga a més distància. Totes les llavors de pins autòctons en tenen, excepte la del pi verd. Ara sí. I anem amb el que pot ser resulta més confús, el pi blanc i la pinassa. A un primer cop d'ull sembla que tenen fulles paregudes, pinyes paregudes, port paregut. En què podem fixar-nos per diferenciar-los? Primer que res, situem-nos. On estem? Fins als 1.000 metres, zona més càlida, poca pluja, pi blanc, ja que és l'espècie per excel·lència per ser resistent a la sequera. Si estem per dalt dels 1.000 metres, zona més fresqueta, pluges més regulars, segurament serà pinassa. També podem fixar-nos en la forma de l'arbre. En el pi blanc, la copa és clara, poc densa, com despentinada, sobretot en els arbres més vells, i molt carregada de pinyes, ja que no cauen al madurar. La seva escorça també és de color marró-gris. En canvi, la pinassa té un port molt més esvelt, creix més en altura i la seva copa és una mica més compacta. Pel que fa a la seva escorça, té unes llesques de color gris platejat. Tot clar? Dubtes? No? I el de regal. Els bons costums no s'han de perdre. Ací també en podem trobar Pinus canariensis, el pi canari,
un arbre ornamental que trobareu en els jardins i que és molt fàcil de diferenciar. Té 3 acícules per fascicle, 3 fulles llargues com aquestes per cada vaina. I una curiositat, és l'únic pi que rebrota, que treu branques noves del seu tronc. I si heu seguit amb deteniment els passos fins ací, ja podeu diferenciar i identificar 6 tipus de pins: roig, pinastre, verd, blanc, pinassa i canari. I ja sabeu, poseu-vos les botes i a practicar, que hem de dir les plantes pel seu nom.